Segons dades de l'Observatori Local i de la Diputació de Barcelona, el Producte Interior Brut, l'IPC interanual, cau un 10% per la crisi econòmica del coronavirus, tot i que per a finals d'any s'espera una recuperació i només perdria 6 punts percentuals. Són dades no del tot precises, però sí que marquen la tendència econòmica local per aquest any. Unes xifres amb les quals treballa l'Ajuntament de Terrassa per fer front a l'actual situació. La Comissió de Promoció Econòmica i Projecció de la Ciutat preveu un fort impacte de la crisi en l'economia local, tot i que hi haurà una certa recuperació ràpida per a finals d'any. Pel que fa a l'atur, es treballa amb la previsió d'augment d'unes 10.000 persones, tot i que la mitjana interanual de finals d'any només comptarà amb uns 2.000 aturats més. Per sectors, els més afectats són l'hostaleria i les agències de viatges, amb una caiguda d'un 27% de l'activitat econòmica. El comerç perd un 18%, la cultura i l'entreteniment baixen fins a un 13% i la construcció acumula 12 punts negatius. Tot i això, l'Ajuntament espera que d'altres sectors forts de la ciutat, com el de la salut, el farmacèutic o el químic, compensin en certa mesura la caiguda de la resta. En la comissió també es va parlar del pla de màrqueting turístic, que gairebé arriba a la seva recta final, i de la pròxima constitució del Consell d'Economia Social i Solidària, que podria ser semipresencial. La nova situació del Mercadal o el pla de reobertura gradual d'equipaments culturals, esportius i turístics, segons la fase d'emergència i sempre amb l'aplicació de les mesures d'higiene, seguretat i distància que marca la normativa, són altres aspectes que els regidors dels diferents grups municipals han tractat a bastament aquest dimecres.